El Terrassa està signant una de les millors temporades dels darrers anys, amb 5 victòries i 3 empats en les últimes 8 jornades. Però la plantilla vol més i diumenge anirà pels 3 punts davant del Badalona Futur per enganxar-se definitivament als jocs del play-off d'ascens. Ara mateix 4 punts separen els de Jordi López, 7 anys, del 5è lloc que ocupa el València Mestalla. Toca guanyar fora després de no haver-ho aconseguit en els dos últims desplaçaments, però davant el Terrassa es trobarà un Badalona Futur que ha sortit de les places de descens gràcies als dos últims triomfs contra Formentera i Manresa. Una de les claus del partit està en millorar l'eficàcia davant de porteria. Defensivamente estamos muy bien, estamos juntos, estamos más unidos y arriba nos está faltando un poquito de suerte también de llegar a cara a gole y enchufarlas. Nuestro objetivo, estamos pensando ahora en el partido del domingo, que va a ser un partido muy complicado contra el Badalona, que es un equipo muy, muy fuerte, tienen buenos jugadores. Y nada, nosotros vamos a ir partido a partido, nos quedan dos partidos para ir de vacaciones a ver nuestras familias y este partido va a ser muy difícil porque es un equipo muy complicado, tiene buenos jugadores y nosotros vamos a ir a sumar. Si son más tres, será la hostia y si es un punto, pues nosotros seguimos ahí dando guerra, no vamos a ir a regalar nada. Portem les dues últimes sortides molt bones, però la realitat és que ens ha faltat aquesta efectivitat per matar els partits i al final poder sumar de 3. Tenim l'al·licient, evidentment, de continuar aquesta dinàmica, de seguir, i evidentment ens trobarem un rival, doncs, que a priori, no? A principi de temporada tots dèiem que seria un candidat, no? per l'esforç econòmic que han fet, pels jugadors que tenen a la plantilla, evidentment per la plantilla que tenen, i sí que és veritat que van començar molt bé, van passar una mala dinàmica, sembla que ara han tornat a agafar una bona embranzida amb aquestes dues últimes victòries, i ens esperem un rival, doncs, molt complicat. Contra el Badalona Futur, el tècnic del Terrassa recupera Jordi Cano, mentre que seguiran sent baixes Adri, Diego Garzón i Vivi. El partit, que serà dirigit pel català Bruno Montoro Ferreiro, començarà a les 12 del migdia i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.